És cosa de rics? Sí. I és cosa de pobres, i és cosa de gent gran, i és cosa de gent jove, i és cosa de dones, és cosa d'homes, és cosa de liberals, és cosa de progressistes, és cosa de conservadors. L'independentisme és un moviment transversal perquè es tracta d'un moviment d'alliberament nacional. Llavors, com pretenen alguns fer-lo veure d'un moviment social, un moviment d'alguna manera uniclassista, com alguns sembla que ara que volen formar govern volen fer-nos veure, realment crec que estan molt allunyats de la realitat i que l'únic que faran amb això és crear confusió. La independència, a més, és cosa dels catalans, que volem fer-nos amos a casa nostra. La independència és cosa també dels catalans, que volem passar pàgina i deixar de ser part d'un estat que hipoteca el futur de la seva gent. Un estat que hipoteca el futur a través de la corrupció, a través del deute, a través de la negligència política de tots els dirigents que ha tingut. I finalment la independència és cosa d'aquells que volem perdurar nacionalment i econòmicament, perquè Catalunya al llarg de la seva història, si una cosa ha estat un pol d'innovació i un pol d'atracció econòmica i volem un país estable i un país pròsper que ho continuï sent.